Sí, doncs bé, bona nit. Començarem el ple ordinari convocat per avui 22 d'abril amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior, que és l'acte corresponent a la sessió extraordinària del 26 de març. No sé si hi ha alguna qüestió al respecte d'aquest acte. Doncs entenc que quedaria aprovada aquest acte. Passaríem al següent punt, que és el punt número 2, que és l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança reguladora de la taxa del servei del casal d'estiu. Que la proposta en la part dispositiva diu el següent, diu: es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord: aprovar provisionalment per l'exercici del 2024 i següents la modificació de l'ordenança fiscal que a continuació relaciona. És l'ordenança número 26, que és la taxa per la prestació del servei de casal d'estiu. Exposar al públic el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals durant el termini de 30 dies hàbils comptats des del dia següent de la publicació de l'anunci d'exposició. El vot de l'objectiu oficial de la província de Barcelona i durant el període d'exposició pública a l'ordenança els que tinguin un interès directe en els termes previstos de l'article corresponent podrà examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimi oportunes i transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions els acords adoptats restaran definitivament aprovats. I el quart punt és publicar l'acord d'aprovació definitiva del butlletí oficial de la província de Barcelona de conformitat amb el que disposa l'article corresponent. Per no llegir tot, comento l'únic que es modifica. Els preus són els mateixos, sí que s'adapta tal com estava 6 setmanes a 5, són els preus proporcionals, i es deixa 5 setmanes, que és la totalitat del casal d'estiu, amb 360 euros si és tot el dia i 300 euros si és al matí. S'elimina la part de, com deia, de 6 setmanes, 4 setmanes i 2 setmanes, i a partir d'aquí, com ha estat tots aquests anys, és preu addicional per setmana, que és tot el dia una setmana addicional són 80 euros i al matí una setmana addicional 65. Sí que amb aquesta ordenança aquest any s'afegeix el coincidir el primer dia del casal d'estiu, que serà des del 25 de juny, si no dic malament, 25 de juny, dimarts, que és un dimarts, el 26, crec, de juliol, que és un divendres, 5 setmanes, exacte, 26 de juliol, de 25 de juny a 26 de juliol, s'afegeix, bueno, la casuística que dona aquest any, que és que la primera setmana hi ha un dia festiu, per tant s'afegeix el preu en un dia festiu, que serà el de la primera setmana, que en aquest cas és 70, si és tot el dia, o si és únicament al matí, 55 euros. A partir d'aquí les modificacions és amb el tema de menjador i tant si és amb carmanyola com amb menú, amb càtering, que aquí fa anys que no es tocava i aquest any hi ha hagut pujades importants, inclús també amb la proposta aquest any torna a pujar de forma considerable. Aquí el dinar i l'acollida de la 1 a 2 quart de 4 es fixa amb 7,40 sobre un preu, no sé, d'aquí ho vaig treure, no tinc aquí, sobre un preu que si no recordo malament crec que són 5,21 sembla amb IVA inclòs. El dinar i acollida esporàdica passa 8 euros, la carmanyola passa 4 i aquí el casal jove per setmana es deixa exactament igual tal com estava, que són aquests 55 euros. Repeteixo, els preus és exactament el mateix preu. Aquí els que són augments, degut també als augments de propostes de càterings i de les pujades que hi ha hagut aquests anys que no es havia tocat, s'adequen aquests tres preus. El dinar, com deia, és a 80, l'esporàdic és a 8 i si és que no hi ha el 4. I quant als descomptes, també és exactament el mateix, tant amb els residents empadronats tant a Santa Fe com a Puigdàlba i matriculats a qualsevol de les dues escoles de l'ESER, en les tarifes A i B, que és tot el casal d'estiu, hi ha el descompte dels 50
euros, per tant, un veí s'ha de fer pujar a les dues escoles, doncs paga poques a l'estiu 310 i 250, i tots els altres apartats, en les setmanes addicionals, també els que són, com deia, empadronats a qualsevol dels dos municipis o matriculats a qualsevol de les dues escoles, hi ha aquest descompte de 10 euros i també hi ha la bonificació del 10%, que aquí sí que el redactat es modifica perquè a vegades donava peu que la interpretació no era la correcta, és a partir del segon germà. El primer persona, el primer infant paga els preus estipulats i a partir del segon hi ha el 10% de descompte. Aquí també afegir fora l'ordenança, també títol informatiu, que aquest any en Puigdalba ja hem parlat i mirarem de fer algun tipus de conveni de compensació econòmica, doncs arran de la bonificació que es fa als infants tant de Puigdalba com que van a l'escola, per poder compensar aquesta bonificació, un conveni i un acord que fins ara no s'havia fet cap any. A la vegada també tot s'ha de dir, ens va bé també que vinguin nens i nenes d'altres municipis, doncs, per acabar d'omplir el casal d'estiu i doncs, per amortitzar despeses. No hi ha res més a comentar. Si voleu comentar alguna cosa... Teniu, hi ha idea de que puguin treballar el casal d'estiu jovent d'aquí? Sí, en principi això, quan ho sabeu, que tenim licitat, que es va licitar l'any passat, es va fer 2+2, crec, o 1+2. No recordo. Bueno, és igual, està adjudicat, i sí, la proposta ja hi era, i en quant als monitors, en principi, si n'hi ha canvis, crec que tenen previstos els mateixos que hi havia l'any passat. No sé si els hi falta algú més, s'haurà d'anar veient bueno, a mesura que es vagin inscrivint infants, veuran si necessiten més, però en principi els que hi havia l'any passat seran els que hi ha. La direcció sí que no la porta ningú de Santa Fe, perquè a dia d'avui no hi havia ningú que tingués el títol de director, i qui el tenia no podia fer-ho. L'any passat ja es va haver de buscar algú que portés aquesta direcció, i els altres en principi crec que eren quatre la direcció i quatre monitors més, els alumnes que hi ha l'any passat. En principi, l'última reunió que vam tenir, s'ha contactat amb tots i tots tenen la disposició, i bueno, que no tenen cap altra feina, diguem, d'emparaulada, i que en principi treballaran aquí al casal. Després s'ha de veure si el volum va augmentant i si té algun monitor extra, doncs l'hauran de buscar o s'haurà de demanar. Per això ja, quan es va licitar, ja estava previst també amb els plecs, doncs, per que diguéssim els monitors del poble. No sé si hi ha alguna qüestió... No, sobre això. Va, doncs entenc que hi ha la proposta aprovada per unanimitat. Va, aquí també té l'informatiu, la nota, em sembla que passarà el dia 20... No, la nota no. Passat la fira ja vam quedar que passem la nota, i em sembla que és el dia 22 que es fa... 22, crec, la reunió informativa amb les... Sí, el 22 de maig es farà la reunió informativa amb les famílies i com els funcionaris ho en formulari, perquè la gent vagi fent les inscripcions. La inscripció s'haurà de validar amb l'ingrés i tots els extres, acollides, menjadors, sortides, etc., es liquidaran al final del casal d'estiu, tal com es havia fet aquests darrers anys. Vale, per tant, la proposta queda aprovada per unanimitat. Passaríem al quart punt, perdó, al tercer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la devolució de la garantia definitiva del contracte de gestió, perdó, explotació i indemnització del servei del bar del centre cívic municipal. Que la proposta d'acord diu, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del segon acord, retornar a l'empresa Esporte Coudor Esport Laval SL Laval Metàl·lic a l'import de 3.000 euros, dipositat com a garantia definitiva del contracte dels serveis abans assenyalats, notificar el present acord a l'empresa i donar trasllat a la tresoreria municipal perquè faci efectiu el pagament. Un tràmit, un cop ha marxat, sol·licita el retorn del dipòsit que es fa a l'inici del contracte, i ja està, no hi ha cap tipus de problema, inventari és el que hi havia i tot, i es retorna aquest import. Bé, doncs entenc que quedaria aprovat també per unanimitat aquest punt. Passaríem al quart punt de l'ordre del dia, que és donar compte de les juntes de govern local dutes a terme i els decrets de l'alcaldia emesos des de la darrera sessió ordinària. Si ho tens ja un sentit.
s'ha de donar compte de tres juntes. Hi ha una del 18 de març 24 amb l'acta ja aprovada, i després hi ha la junta de govern del 8 d'abril del 24 i la que s'ha fet avui extraordinària i urgent del 22 d'abril, que aquestes les actes estan pendents d'aprovació. De totes maneres, la que està aprovada ja us la passaré. Les altres dues estan, hi ha una que està pendent de fer-se, que és la d'avui, l'altra s'ha d'aprovar. I de decrets n'hi ha dos, el número 324, que és el requeriment per adaptació de l'àmbit d'una activitat a la llicència atorgada, i el 424, que és una aprovació d'expedient de generació de crèdits per incorporar a través del programa general d'inversions de la Diputació, que són despeses incondicionades i que són 11.000 euros per cobrir totes les despeses dels robatoris, no, provocades pels robatoris que hi ha hagut al local. Bueno, derivats, però... una cosa més, que és la junta extraordinària que hem fet ara, un cop per decret es va incorporar tot això al pressupost, hi han 5 pressupostos derivats dels sinistres, i ho explico també perquè la gent ho sàpiga, hi ha un pressupost de la porta petita que és del primer sinistre, hi ha del primer sinistre hi ha el pressupost de la Farola, que al marxar van deixar aplanada a terra la Farola, això del primer sinistre. Del segon sinistre hi ha la reparació de la reixa que ja s'havia col·locat, del segon sinistre també hi ha el pressupost de reparació i substitució de la porta de fusta que va del bar al vestíbul, hi ha el pressupost del que val la porta corredera nova, que hi ha a dia d'avui, que surt a la terrassa. Aquests són els 5 pressupostos, i a part d'això, perquè són 11.000 euros, que van tots íntegrament, 11.000 i escaig, no? 11.000... No, rodoneixen 11.000, eren 10.000 i escaig, 10.000 i poc. I després hi ha 2 pressupostos més, n'hi ha un altre d'una inversió que s'ha fet de substitució del rentaplats, que anava a tranques i barranques i va dir prou, i després hi ha un altre pressupost... El punt de llum. El punt de llum. L'he comentat? No ho sé. No, 7, perquè n'hi ha un, que és el de reforç de l'AMA. El del sinistre són 2 pressupostos del primer sinistre, 3 pressupostos del segon sinistre i el pressupost del rentaplats. Hi ha un pressupost també més a més, que és el de, que va amb aquests 11.000 euros, que és el de reforç del sistema de l'alarma del centre cívic. Sí, encara estem pendents de saber amb cadascun, no el primer sí, però el segon encara no tenim ni la resolució pericial de què és el que assumeix el seguro. Al final això tenim partida pressupostària, tot el que vingui del seguro seran ingressos de més que tindrem. Va, i passaríem... A veure, això és l'acte... Passaríem al darrer punt de l'ordre del dia, el cinquè punt, que és el de precs i preguntes. Primer de tot, no és una pregunta, però sí que volem fer constar en acte que els plens ordinaris que intentem o intenteu convocar-los acordat a l'inici de la legislatura, que eren els segons dilluns de cada mes parell. Que si un mes resulta que no s'ha tingut temps, com vau dir, no? Hi ha Setmana Santa, el dia 8 és molt just per fer el ple, doncs el farem el 15. Però del 15 ens hem plantat el 22. Per tant, una excepció sempre hi pot ser, però això ja ho vam dir al passat ple, eh? Que ara l'excepció és que els plens es facin el dia que toquen. I més que res perquè és una cosa d'organització interna dels membres del consistori. Si tu saps que el segon dilluns dels mesos parells tens ple, doncs ja està, tens ple. I si algun mes no es pot fer aquell dia i es fa el següent, doncs es diu, es pregunta i es fa. Però intentem que no sigui 3 setmanes després, només perquè consti en acte això. Només això. A veure... Nosaltres el que volíem comentar
és que trobem que a la web de l'Ajuntament falta molta informació del dia a dia de la gestió de l'Ajuntament. Per exemple, vam buscar les actes aprovades, perquè clar, aquí aprovem, nosaltres tenim els esborranys d'abans del ple, aquí aprovem actes, però l'acta aprovada, l'última que hi ha penjada és l'última de la legislatura passada. És a dir, d'aquesta legislatura encara no s'ha penjat cap acta aprovada. Però això va en el perfil del, com es diu això, estar enviat a... Normalment el tràmit s'envia a la Generalitat i la Generalitat les penja directament. Bueno, s'incorporen directament. No, que pot ser, ara no s'hi entén de dos temps. Doncs ja dic que no... S'han anat enviant, eh? Doncs, sí. No, però s'envien aquí. No, pot ser ara, no ho sé. No, clar, no, més que res, doncs, que revisar bé la web i, clar, i que hi hagi l'educatòria. No, ho anem fent, vull dir, sabeu que ho anem fent amb mitjans propis i anem però fent... Però no hi ha, eh? No hi ha ni una, eh? Jo, perquè l'he mirat... Ara mateix no et definim ni si no ho sé, vist, no hi és, no hi és, però refereixo que hem anat fent i a vegades també és cert, eh? A vegades se n'envien 4 o 5 de cop a la Generalitat, eh? Vull dir, no són, a vegades no es va fent una a una. Sembla que és del 7 de juny del 2023. Bueno, revisem d'entrada en tant, també és la mateixa Generalitat que ens demana, passeu-nos les actes i quan es passen, llavors és quan van directament penjades. Bueno, doncs de moment fa gairebé un any que no n'hi ha cap. Després, els acords de les juntes de govern tampoc els hem trobat penjats a la web. I clar... Els acords de la junta de govern no s'han de penjar. Sí. S'han de penjar, no s'han de penjar. S'han de penjar, en tot cas s'hauria de fer, clar, els acords de la junta de govern s'hauria de fer un resum i treure totes les dades personals que hi ha. A la Junta de Govern en si no es pot, en si el que diu no es pot penjar. Llavors aquí hi ha una feina que hem de fer, si s'ha de fer l'haurem de fer. Però en tot cas em remeto el que comenta el secretari i ja ho mirarem. Jaume, segurament tu ho saps millor que nosaltres, però hi ha... La majoria d'ajuntaments les té penjades. Penjant un resum. No l'acte. No, ja. Però si m'has de treure tots els inicials, has de treure-ho tot. Bueno. No, que sí, que en aquest sentit sé que el que es fa és això, se fa un extracte dels acords. Sí, exacte. Sí, teniu raó, però... Perquè tothom... Jo arribo on t'arribo. No, és allò, el dret a la informació, saps? Sí. El segon punt, sí. Respecte al Festival Ressons, doncs volíem saber si això suposa alguna despesa per l'Ajuntament. L'any passat va fer una mica, o sigui, no va tenir gaire èxit de públic i finalment es van regalar entrades, que bueno, que l'Ajuntament no fa el màrqueting ni les campanyes de publicitat i tot això, no és la responsabilitat de l'Ajuntament. Però bueno, sí que saber això, no? si significa alguna despesa per l'Ajuntament i si us han dit si aquest any la promoció aniria més forta o bueno, sé que aquest any l'artista que ve té més renom que el grup que va venir l'any passat, perquè és el David Carabé, que és més conegut, però clar, volia saber això, si costa diners a l'Ajuntament i si tenen pensat doncs, a fer una mica més de màrqueting i que surti una mica millor a nivell d'assistència que l'any passat. Vàries coses, eh? A nivell global, l'any passat també era el primer any, també les ventes van anar com van anar i després va afegir més a més cap de setmana, va fer també un temps. Aquest any d'entrada, el cost per l'Ajuntament, ja ho vam dir públicament, el cost per l'Ajuntament, el finançament ha estat totalment diferent i aquí ens costa, em sembla que són... Ara no vull enganyar, 475 o 575, que és igual, menys que l'any passat, que és la part proporcional que hem de ficar de col·laboració. A partir d'en quant a l'activitat privada, a compte i risc que es fa Giró-Ribot, ja Ressons fa dues setmanes va penjar que estaven les entrades exaurides, cost per l'Ajuntament no n'hi ha cap, és diguem-ne infraestructura i ajuda, sí que els hi han d'anar a desbrossar la parcel·la, això sí, i després cadires que ens demanen cadires per col·laborar-hi. A partir d'aquí entenc que el festival funciona diferent, s'ha fet un merchandatge, un màrqueting diferent, i recordeixo, potser també és l'artista. Bueno, les entrades estan exaurides, crec que en tenien 300, estan exaurides, almenys el campo Cristina. Bueno, potser n'hi ha un remei de 1025. Qui va dir, vaig pensar, dic, home, segur que... Les entrades van publicitar que estaven exaurides.
I en quant, a més, el que aquest any ha ofert Cruïlla als ajuntaments col·laboradors, és un concert gratuït d'un artista emergent, el nom que s'hi vulgui dir, artistes que ells van contractant i van movent pels diferents festivals que fan, a totalment cost zero per l'Ajuntament. També dic que no tots els ajuntaments que els hi han ofert l'han acceptat. Nosaltres vam creure que era una bona oportunitat i l'hem acceptat. Després també veurem la repercussió i la gent que hi ha. És un concert que es farà a la plaça 1 d'octubre. La publicitat avui s'està acabant de preparar, segurament ho traurem demà, que repartirem el programa de la fira i també passem aquest document, es fa el diumenge 5. A més, hi ha una oferta enogastronòmica en què també hi participa el bar, que també he fet 3 o 4 tapetes per poder servir allà, per el dret allà fora mateix, sense haver d'accedir dintre el bar. Després també hi ha dues bodegues del poble que també serviran els seus productes, Vicala també allà a peu dret, i la infraestructura, doncs, que haurem de treure cadires, ficar-hi les botes perquè... les bobines perquè puguin estar allà menjant a peu dret. Tot el que és equip musical, la porta Cruïlla, el cost és aquest, la llum que gastem, moure cadires i el que l'Ajuntament, evidentment, si paga els 5, que no crec que arribi 600 euros, que ens costa la participació d'aquest any. Que dic que nosaltres, a nivell nostre, demà, quan passem això, passarem també una nota del concert aquest del diumenge 5, a les 12 del migdia, a la plaça d'octubre, amb aquesta oferta gastronòmica també d'aquí Sant Adrià. Després també us volíem comentar que, si recordeu, en el ple ordinari de juliol i després el d'octubre també vam tornar a parlar, el nostre grup municipal va preguntar sobre la composició de la comissió de festes del poble. En vam parlar perquè nosaltres us dèiem que potser doncs hi hauria d'haver un representant de cada grup municipal, que allà hi havia el regidor de Cultura, no, Miquel? I després, el Jordi, suposo que també feia de coordinador, ja hi vols. No, jo no faig de coordinador, és el que fa coordinador és ella. Molt bé. Doncs, en vam parlar i també, si us recordeu, i així és un cost de acte, es va parlar que potser seria bo fer com un protocol per veure qui ha de formar part d'aquesta comissió de cara doncs, a la festa major d'aquest any 2024. Han anat passant els mesos i l'equip de govern no ha portat el tema a debat al ple en cap dels plens que hem fet des de l'octubre de l'any passat. I ara també, almenys nosaltres per sorpresa, no? No sé si ha estat el regidor de Cultura, qui gestiona el compte, que ha demanat a les entitats que nomenin el seu representant i s'ha donat fins a un termini perquè cada entitat nomeni el seu representant. I us volíem preguntar això, ja que ens semblava que en aquell ple d'octubre havíem quedat que en parlaríem un dia d'això, per fer com un protocol, no? I us volíem preguntar com és que no se n'ha volgut parlar i ja s'ha demanat integrants i com està el tema. Contesta tu el tema, sí. El tema és esperant que em responguin i no és que no se n'hagi volgut parlar, és que s'ha aplicat el que es va fer l'any passat. Però recordes que ho vam parlar, això, sí, Miquel? Recordo que vam parlar i vam dir no hi haurà grups polítics. Amb el de l'any passat sí. El de l'any passat sí. Com a tots els que vindran, en teoria sí. Crec que no, eh? Jo, els grups polítics en una cosa que s'ha de fer festa, crec que no hi haurien de ser. Bueno, tu hi ets com a grup polític. Jo no sóc com a grup polític. Jo sóc el coordinador de l'Ajuntament, perquè algú han de demanar-li els diners. Ah, sí, clar. Però també podria haver una persona que no fos de l'Impulsem Santa Fe. Un representant, un treballador de l'Ajuntament i llavors tu gestionar els diners, evidentment que has de gestionar els diners. Els treballadors de l'Ajuntament no sé si poden treballar les hores, eh? Bueno, això en vam parlar. Una cosa que la memòria ens falli. No falla en cap moment. Doncs repassem actes, repassarem les actes. Per què? Per dir el que estem dient. L'acte es va dir, el Jordi ho va dir, que en podem parlar més endavant de poder fer un protocol per veure
i no se n'ha parlat mai més. És això el que us estem preguntant? Però es pot parlar de fer un protocol, sí, correcte. I s'ha fet? No, ara no. Com? Parlem ara del protocol. Si ja es farà. Però si en diem de parlar a l'octubre? No havíem de parlar de l'octubre, vam dir que parlaríem de fer un protocol. El que no s'ha parlat és de fer el protocol perquè no s'ha tingut temps. Si no, s'haguera fet, o com a mínim s'haguera consultat que es pot fer. Però apliquem-lo de l'any passat perquè va anar bé. Jo crec que ningú s'ha queixat. No, jo no. En cap moment ens queixem. Com que ningú es queixa, les coses s'han de fer quan no. No. Si va bé, no. Si va bé, no ho toquis. No, si no va bé, no ho toquis. Però nosaltres havíem fet unes preguntes i es havia... Que es farà un protocol, però no s'ha de fer aquest any. Es va dir que es farà un protocol. El pot fer l'any 35. Però, torno a dir, si ha anat bé, per què s'ha de tocar? Perquè és enriquidor, Miquel. Collons, més enriquidor que fer col·laborar totes les entitats del poble. És enriquidor participar. Crec que és fàcil. Home. Crec que és fàcil dir que totes les entitats del poble poden participar. Per què? Perquè són els que protagonitzen la festa major. Que són els que haurien de participar. I això també es va dir. Sí. Però també els pots cansar, eh? Clar que els pots cansar, però llavors també fan les seves coses, doncs que ho diguin. I quan es cansi, llavors es dirà, s'obligarà a fer això, perquè és pitjor obligar i dir, hem de sortir d'aquest marc, sí, no s'ha fet encara, sí, però per què? Perquè ha anat bé fins ara. L'any passat també es veu dir aquí. I el que sí que estic dient és que grups polítics en aquesta, jo crec que no hi haurien de ser. Tu creus? Jo, sí. Però també ens veu fer entendre que era la comissió, qui havia decidit que no calia ningú. No, la comissió se li va preguntar. Com que es va traslladar d'aquest ple i a la comissió van dir no fa falta incorporar ningú més. Doncs no fa falta incorporar ningú més. I jo no vaig opinar. No vaig dir res en cap moment. Doncs no, és el que va passar. Au no. Sí, au. Bueno, que no ens agradi no significa que au. No, escolta. No és que no ens agradi, és que quan es parla d'una cosa i diu que es pot fer d'una altra manera, es pot fer d'una altra manera... Preguntant i dient si es fan les coses... Doncs si a les entitats els hi van fer... I dient, a més a més, els de l'any passat se'ls ha tornat a dir com voleu incorporar gent nova? Com ho voleu fer? Se'ls ha preguntat i s'ha fet el que s'està fent ara. I no han volgut gent nova, eh? S'està preguntant quina gent és la que volen, jo crec que això és gent nova. No, fora de les... Ara ja no dic dels polítics. Imagina que hi ha algú molt creatiu, moltes idees, no sé què, a part de l'impulsem... La gent quan vol fer coses et ve a dir, vull fer això. Ah. Crec jo, vale. Vale. O, si es pregunta per Instagram i es fa una convocatòria... A les entitats. Correcte, però llavors algú diu, hòstia, i per què no puc participar, que preguntin, perquè la gent és el suficientment gran com per saber que vol fer coses i preguntar-les, diria jo. Però m'ha de preguntar per Instagram, Miquel? No, o vaig a preguntar, clar, trobar algú perquè m'he preguntat, perquè som un poble el suficientment petit per parlar de totes les coses. Està clar. Doncs aleshores, per què hem de fer una cosa que ha anat bé? L'hem de canviar. El que no vol dir és que no es pugui fer... No, deixa'm parlar un moment. El que no vol dir és que no es pugui fer el que vam dir, que és anar pensant com fer-ho, ja que serà quan? El tercer, quart any que es fa, Jordi, ja no me'n recordo, de poder començar a implementar unes normes lògiques al qual llavors ja serà obligatori. Una cosa és jo m'incorporo i vull participar a les entitats, quan una cosa la fas obligatòria costa més. Això més a més. Sí, i si una entitat no vol participar... No vol participar, que ho digui. Pregunto, eh? Que ho digui, però llavors ho decidirà l'entitat que no vol participar. Ni cap dels seus vol participar. Evidentment. Correcte, i llavors ja veurem com ho suplim. Perquè llavors haurem de dir, és obligatori que participi. Merda. Per mi, això és el pitjor. Bueno. Obligar algú que no vol participar a fer-lo participar perquè és una entitat, jo per mi no. Última pregunta. Si algú... resulta que té moltes ganes i és que vol participar, pot? Que pregunti. Fora de l'entitat? Primer les entitats se'ls consultaran. I llavors una vegada consultat és... Són les entitats. Home, en teoria són... Però si ho he dit, els que participen de la festa major són les entitats. Per tant, els que fan la festa major són les pròpies entitats. Si després algú diu, escolta, vull participar, se'ls proposa, els que ells són, siguin els de l'any passat o aquesta, de dir, aquesta persona vol participar. El que sí que torno a dir, i faig, diguéssim, la col·lectiva, que no està ben dit, l'apunt que crec que partits polítics aquí no hi han de ser. I els integrants d'aquests partits tampoc.
Jo me'n soc a la comissió, soc coordinador, perquè algú li hem de demanar els diners i crec que els treballadors et diran jo no puc participar-hi perquè a part de ja fer i formar part de la comissió... Home, més entenc que la feina de la comissió li toca al regidor de cultura, sigui sí, sí, el que avui és sí, i sí, el que sí, sigui sí. L'any que ve, és una opinió. Ja està, ja està, ja està. Però, no, doncs... Al final jo entenc que repetim la figura haurà... que es fa més o menys a tot arreu, les entitats i el regidor de cultura és el que moltes vegades, per sort no és el cas d'aquí, a vegades preguntant, moltes vegades el que es queda és el regidor de cultura allà sol amb dos o tres. Però bueno, això és un altre tema, que no és el cas d'aquí, repeteixo, no. Al contrari. De totes maneres, nosaltres creiem que hauríem d'anar cap a formalitzar, no?, aquest protocol de comissió de festes i que potser doncs, que les coses quedarien més clares i no hauríem de tornar a parlar. Ja està. Vale. Vinga, jo volia preguntar com està la instal·lació del mirall en la cruïlla del carrer de l'Horta amb Anselm Clavé. No sé si ets tu. Està treballant, sí. No, ha de venir el mateix que ha de venir a desbrossar, ha de venir a clavar el pal del mirall, ha de clavar dos pals per ficar una tanca de protecció allà a la zona que s'ha adequat d'aparcament per protegir la caixa de telecomunicacions, s'ha de clavar un pal a l'entrada del sender que es va trencar, en teoria, la setmana que ve havia de venir, o ha de venir, bueno, la setmana que ve, no, perdó, la setmana que ve, ho deia la setmana passada, aquesta setmana, en teoria, ha de venir a fer tot això. I segur que encara m'he fet alguna cosa, vull dir, perquè ha de fer diverses coses, ha de clavar un pal aquí, un pal allà trencat, dos pals, desbrossar dues coses, l'Eric. S'ha de desbrossar allà. Després, les obres de renovació de la xarxa d'aigua del carrer del Clavé, sabem més o menys el termini de finalització? Són unes 4 setmanes, més o menys. Més o menys. Més o menys. També el fet que no parquin cotxes a banda i banda, que es podria fer que un cotxe, sí, perquè és a banda i banda, també, si pot ajudar algú, també ajuda a agilitzar, perquè avui han tallat una banda i ja tallaven l'altra. Si tens cotxes aparcats, no hi ha feines que no els pots fer de forma simultània. Amb la idea de renovar primer la xarxa, diguem la tuberia del carrer, perquè després hi ha la segona part, que és haver de treballar amb les aceres per les escomeses. Llavors, potser en algun moment, doncs, quan tinguin la tuberia enterrada, potser en alguna banda es podrà aparcar i podem l'altra podran treballar. La idea que no es aparquin lloc és per intentar agilitzar, però les 4 setmanes, a més a més, bueno, si d'avui els he plogut ja a mig de matí, ja... Però les 4 setmanes no les treu ningú. Si acaben abans, perfecte, millor. I també no puc començar abans, vam fer un ple extraordinari per agilitzar això, doncs imagina't, si ho vam fer fa 4 setmanes i hem començat avui, si ho haguéssim adjudicat avui, fins d'aquí un mes no haguéssim començat, perquè hi ha 50.000 obres d'aigua començades, no els serveixen el material quan toca perquè l'està demanant amb 50.000 obres i doncs mira, han estat quasi un mes a començar. Parlant de brigada municipal, no podem o no podeu continuar ignorant que hi falta personal. Baixes de personal, és allò, fins ara s'han fet servir explicacions de que les baixes del personal, que si no podem fer una borsa, que si hem de regir-nos els plans d'ocupació, però és que mentrestant el poble necessita amb urgència una acció continuada de neteja, de manteniment, d'ordre, i que amb una sola persona, des de fa mesos que és treballant, és possible de fer. També s'ha tingut mala sort, és a dir, quan es va fer un pla d'ocupació, la persona que va ocupar aquest pla d'ocupació es va posar malalta i va a la baixa. L'altra persona de l'altre pla d'ocupació també, no sé si ara ja està acabat o no aquell pla d'ocupació, però està de baixa des de quasi Nadal, eh? Llavors, esclar, sí. Per què no s'ha fet una borsa per tenir un retent, un possible retent de persones per cobrir això precisament? Feines molt concretes, ara ve la fira, doncs s'entén que la brigada té més feina del compte. Per això el pla d'ocupació que tenim comença el dia 29. Ja, però 29... Sí, ja, però tenim, però és que és molt fàcil, el resum és molt fàcil. Partida pressupostària per poder assumir una persona. No n'hi ha. Sí.
Doncs, i més clar, l'aigua, si arribes un dia, no dos, ja està quatre, ens hem de tenir doncs, cada dia obligada. Doncs, no hi hauria d'haver, Jordi. O sigui, ja, sí, sí, molt fàcil. Jordi, molt fàcil. No, escolta, la màquina no la tenim. Jo no sé què et fa tanta gràcia, Josep, perquè això és una cosa molt seriosa. Sí, però no haguéssiu gastat el que es va gastar el seu dia, perquè us el veu gastar i ens l'han retallat. Perdona, jo acabo de donar la regidora i tu fa molts anys que estàs donant la regidora. No, no, Josep, no hi ha perdut el voluntari. No disparis, no disparis. No disparis, Josep, perquè potser hauríem de estar a la casa de la casa. Si no hi ha gastat 40.000 euros cada any, d'acord? No hi posar. Puto. Carai, hi ha hagut una partida pressupostària per pagar 20 no sé quants mil euros per acabar de pagar el terreny. I no tenim partida pressupostària. Hi ha inversions, hi ha subvencions que són per inversions. Diners que ens han donat. Doncs no, potser a l'hora de fer els pressupostos les coses s'han de fer. Però no es pot destinar a persones, han de ser inversions. No, Miquel. Hi ha d'haver suficient previsió per saber que passen aquestes coses. Si la previsió ja hi és, però si no tens pressupost... No, passen aquestes coses. Si no tens pressupost, no pots parar. I des de fa un any que estan passant aquestes coses. I amb intermitències, des de fa un any, hi ha una sola persona a la brigada, eh? Amb intermitències molt puntuals. I una sola persona a la brigada, jo no sé com ho veieu. No, no, si ho veig malament, tots ho veiem malament. Però aviam, el poble... Però també que veig un cas de baixa tensió. I sort que no plogui gaire i no està ple d'herbes. Perquè si no, aquell home no donaria coll. No donaria coll. Llavors, una borsa per atendre aquestes contingències puntuals de baixes, de pics de feina. Si les baixes fossin puntuals, sí, però és de llarga durada. No, però s'han d'atendre aquestes baixes. S'han d'atendre, s'han de substituir. No es pot substituir. Sí que es pot substituir. No, sí que es pot substituir. Pressupostant d'una altra manera es poden substituir. Una altra cosa és que no s'ha fet, no s'ha fet, d'acord, no s'ha fet, però home, és que anem passant mesos i mesos i mesos i el poble està com està. Llavors, jo crec que ja hi respost, ja hem respost. Sí, no hi ha diners, però és que els diners hi són per altres coses sí que hi són, eh? Per altres coses sí que hi són. Jo crec que... En el fons té raó, si sóc el primer que l'he dit, no dos, hasta tres i quatre ens hauria de tenir, que no fan falta, però la raó és de base, pressupost, hi ha el pressupost, hi ha subvencions que són per inversions, no pots destinar cap tu, totes les coses, el que no farem és comprometre el 40 i el 50% de capítol 1 sense tenir pressupost. Això no ho farem, perquè això ja ho hem passat i encara estem pagant les conseqüències. Per tant, això no ho farem. No. Però mentrestant, l'atenció a les persones queda, i els espais queda desprotegida. Jo crec que hem respost, sí. Passegeu poc pel poble, passegeu poc. Passegeu molt poc. I us recomano que passegeu molt més. Aviam, una cosa sobre allò que has dit abans, que ha llegit el Jaume, dels decrets d'alcaldia, sí. i donar raó, no?, explicació. No he explicat aquest perquè eren uns diners, que s'ha fet un decret, s'ha incorporat És que no és el més habitual, no?, que s'expliqui en els plens aquests decrets d'alcaldies que s'ha signat entre un pla ordinari i l'altre, sinó s'apunta, es fa una petita... Perquè és suficient important, hi ha hagut un intent de robatori, un robatori al bar... No, que a mi em sembla molt bé nosaltres, que creiem que s'hauria de fer sempre així. Perquè de fet... A més s'ha incorporat una cosa al pressupost sense haver de passar per ple la modificació del pressupost... Però és que de fet és una pràctica obligada. És una pràctica obligada per l'article 42 del ROF, segons el qual l'alcalde ha de donar compte a cada sessió de ple de les resolucions adoptades des de l'última sessió plenària. Si no és així, Jaume, ens ho dius. I per tal que els regidors coneguin la feina que es fa des de l'administració municipal, els efectes que és la nostra feina de control i fiscalització de l'Ajuntament. Per tant, us volem demanar que a partir d'avui s'expliquin aquests decrets fets durant els mesos, els decrets que s'han fet febrer, març, abril, que és des de l'últim ple ordinari, doncs, o s'han dit, s'han fet dos decrets i no s'ha explicat res, de febrer, març, abril, i fins ara no s'ha fet. I d'aquests dos decrets que us demanem que us expliqueu, tu us has explicat aquesta generació de crèdits,
I llavors el Jaume va dir que hi havia un altre, el 324, que és el que et requeriment d'educació d'activitat, que no has dit res. I en la compte, si les explicacions s'expliquen, doncs això, hi ha un decret, a quin títol he comentat? Requeriment d'educació d'activitat. Doncs això, un requeriment d'educació d'activitat, i és el que s'ha fet, d'una activitat que està en tramitació d'ampliació i es fa aquest requeriment per tal de seguir amb la seva ampliació. I ja està. Vull dir, és que no hi ha més, no sé quin més hi veu en tot això. No, si s'ha explicat un, et preguntava per l'altre. Doncs ja està, està explicat. I aquests mesos només hi ha hagut aquests dos decrets del calendari. Sí, doncs ho he donat compte al secretari. Aquesta és pel Josep Muntaner, regidor d'Obres Públiques de l'Ajuntament de Santa Fe. El dia 22 de març s'envia a l'empresa de la qual ets representant o nou propietari, Montgira SL, un decret d'alcaldia on es torna a requerir perquè en el termini d'un mes es procedeixi a retirar les restes vegetals i la runa dels espais no autoritzats en la llicència vigent, i estic parlant de la planta de tractament de residus. Aquest termini s'ha complert. Qui és qui supervisa que aquest requeriment s'ha dut a terme? En el requeriment, doncs, no sé si es contemplen multes coercitives i com es farien efectives. Això és l'alcalde més aviat qui ho ha de dir. Sí, sí. Però la pregunta és pel regidor, perquè tristament, amb la doble condició de responsable d'aquesta mateixa empresa i a més de regidor d'obres públiques. Qui és? Tu mateix seràs el que supervisaràs, no, que tu mateix compleixis la legalitat? No, hi ha uns serveis tècnics. Però sí, tu, hi ha uns serveis tècnics que per això els paguem, no? Ho faran, això. Home, no, és la seva feina. Fins ara, no. És la seva feina. Exacte, és la seva feina. Fins ara. Però és quin dia has dit, no sé si s'ha dit. Si us... deixa'm. És la seva feina, no? Sí, aviam. Jo no sé, i és la situació potser més desagradable i més trista que m'he trobat mai en aquest poble, arrel de la entrevista que vam tenir a l'arquitecte municipal i tota la merda que va sortir en relació a les teves empreses en aquest poble. Merda? De quin tipus? Merda vol dir que un regidor d'obres públiques no té en regla les seves empreses. Això per mi és una... és, perdó per l'expressió, però és brutícia... Jo la tinc en regla, perdona. Sí, jo crec que abans de fer afirmacions, una ha de saber el que diu, que no són correctes. Perquè clar, és que potser la mateixa foto podria sortir a vostè com a regidor de Medi Ambient. Exacte, del seu dia. Del seu dia, de que vostè... vull dir, perquè també queda... no se'n recorda del regidor de Medi Ambient, potser me queda les fotos... no se'n recorda. Potser hi surt vostè. Jo tinc el requeriment de l'Ajuntament, que no vaig fer cap activitat, Jo no vaig fer cap requeriment en el seu moment. No, jo el que crec que no saben el que estan dient són vosaltres, perdonin. O sigui, vale. En tot cas, continuï preguntant i contestem el que hàgim de contestar. Bueno, és igual. No, jo el que heu entès perfectament. Sí, exacte. Doncs tindreu oportunitat d'explicar-vos. Tranquils, però bueno, ara estem amb aquesta qüestió de les preguntes i les respostes. Sí. Tu m'estàs dient que ni el magatzem municipal, ni el magatzem agrícola que hi ha a l'entrada del poble, que no té ni llicència de primera ocupació, que l'has anat a pintar a correcuita últimament, que el... Què té a veure? Pintar no es requereix, amb la llicència de primera ocupació? No sé, és que clar, és que a vegades hem de parlar amb coneixement de causa, dic jo, Ara resulta... Si la millor defensa és un atac... No, simplement... No ben bé! És que amb el regidor... Mira, la primera nota que van treure vostès com a partit polític, jo vaig trucar al regidor, perquè de les tres coses que es deien eren totes tres falses, li vaig donar l'oportunitat que rectifiqués la línia. Ja ho sabem, ja ens coneixem. Per tant, vostès passen el que crec que hem de fer. La vostra credibilitat és tan baixa, quan agafeu un paper i només la repartiu a la meitat d'un poble i a l'altra meitat no, ja demostra la vostra credibilitat. Perquè hi ha la meitat d'un poble que el puc enganyar i l'altra meitat que per moltes mentides... No és veritat. A mi casa meva no ha arribat. No és veritat. No saps on t'ho dic, poder, o no ha arribat. Tu ja estàs enterat. No, perdona. A casa dels meus pares tampoc no ha arribat. I a casa del veí tampoc no m'ha arribat. No hi ha més... Canvia el repartidor, perquè és despista. Oh, que sents? No.
Oh, ara et fa lo estranya. No, sí. O doncs canvi el repartidor, sí, perquè el repartidor li estàs pagant per repartir 25 cases i més en fa 10. Home, jo no pago ningú. Ah, però ara entrem. Sí, al final la pregunta quina és? La pregunta és, hi ha hagut uns requeriments de documentació, d'ocupació il·legal d'espai en el cas de la planta de residus. Tot això, ara només he preguntat sobre la planta de residus. Sí, que crec que ha preguntat qui fa el qui sí, revisa sí. Els serveis tècnics és el que sí, han de revisar exacte. El compliment. S'ha acabat el termini. I d'entrada ja... Vostès saben que s'ha acabat el termini? El registre de sortides sí. Diu 22 de març i es dona 30 dies. Sí. 22 els serveis tècnics quan vingui el divendres... No, però el termini 30 dies són 30 dies aquí i a tot arreu. No, si és 30 dies per sort, són 30 dies a tot arreu i els dies no tenen 25 hores. Doncs seria 22 d'abril, avui són 22 d'abril. Vull dir, segons jo exacte, no sé el dia del rector. 23, 24... La pregunta és fàcil. En tot cas, de setmana a setmana es revisen. Jo crec que és evident que s'està treballant amb la desocupació, no? No? No ho sé, eh? Ah, no ho sé. Jo crec que hem donat la resposta, dic jo, eh? Que s'està treballant amb la desocupació, eh? No, la resposta és que si tu ho has fet quan era regidor, no sé què, vull dir, aviam. Mira, Josep, a mi em sembla que és que amb tot, hauries d'estar amagat sota la taula. I tant. Qui? Jo? Jo? Tot això. Jo crec que qui s'ha amagat. Qui s'ha amagat sota la taula és el burla. Ha marxat. Per bo, exacte. Qui s'ha amagat sota la taula va ser que li va tocar una mullera, va agafar i va marxar. En comptes de quedar-se a donar la cara. Va agafar i va marxar. Aquest és el que està amagat sota la taula. Que va dir que no veia. Si la millor defensa és un atac, senyora Teresa, li explicaré una cosa. Li explicaré una cosa. Que em coneixes de tota la vida. Doncs Teresa, t'explicaré una cosa. Tu tens un requeriment per tancar una porta darrere a casa teva que encara no l'has tancat i encara la tens oberta. I quan va entrar el teu home... No és veritat. Ah, no? No. Ah, sí? Ja l'has tancada? Pots venir? Ja l'has tancada? Allà no hi ha cap porta. Ah, no l'has tancada? Què és això? Què és això? Deixem-ho aquí. Què és això? La pròpia dinera. Quan tu la tens, ara m'ho prenses. Josep, ja t'ho dic. Ell per al·lucinar. La millor. La pregunta era... Sí, no, a veure... A veure, si es pot, un segon. De moment... De moment, els plecs encara els porto jo, de moment. Jo vull fer-li una pregunta al Joan. La primera pregunta que ha fet, la pregunta, jo no he dit, quina és la pregunta? Qui vella per compliment, crec que amb diferents paraules ho has dit, eh? Repeteixo, serveis tècnics... Té un requeriment, s'ha complet aquest requeriment quan ja ha passat el mes... Serveis tècnics és el que ha de verificar si el requeriment s'ha complet amb el que es demana. I ja està. És la feina seva, que per això són tècnics i per això són arquitectes. Esperem que si l'arquitecte, la tècnica municipal en aquest cas, veu alguna cosa que pensa que no és correcta, es fani immediatament i no passi com... El que ha passat en el passat, que ha rebut el senyor Montaner diversos requeriments, dels quals no ha fet cas. Això és mentida. Això és mentida. És mentida o no? Ja ho veurem, ja ho veurem. Ja ho veurem, però no provis. Bueno, doncs ja ho veurem. No cal. Això és mentida. No pots anar a amenaçar, no? És igual, deixa. Jo no t'he amenaçat, eh? No. Que ningú m'ha amenaçat, eh? El que diu... Jo crec que ningú m'ha amenaçat els hores, però no són. Mira, el que diuen els papers és que entre el 8 de març... Sí. I el 5 d'abril del 2004, aquest Ajuntament ha admès 6 requeriments... 24, no 4. No, del 2024. Aquest Ajuntament ha admès 6 requeriments dirigits al Josep Montaner Giral i a algun altre membre de la família. Però alguna cosa serà que s'han admès 6 requeriments. I això no em dieu que no és veritat perquè ho és. Ah, no, els requeriments, clar, s'han enviat, com d'altres que encara hi ha pendents d'enviar. Doncs llavors, per què s'han enviat ara 6 requeriments i durant 5 anys, gairebé 5 anys... No 5, no, alguns són 7 i 8 i... No, i ho dic, tenim peticions de llicència de l'obra de fa un any per informar, eh? No. Però no parlem d'altres, parlem d'aquests, no d'aquests. Ah, d'acord, llavors aquí hem de parlar de tots. I el dia que vulgueu parlem de tots, el dia que vulgueu parlem de tots... No, això ho he dit, vull dir que vam passar una nota clara, que hi ha temes que fa temps que estan encallats, repeteixo, peticions de llicència d'obres de fa un any, l'última Junta de Govern vam passar una llicència de fa un any, demanada fa un any. Home, Jordi, que un equip, que un regidor del teu equip de govern rebi 6 requeriments en un mes... És el més normal del món. És el més normal del món, eh? Sí? Aquí és el de fer... On te faci falta, si no... Tenen un xiu requeriments en un mes? Nosaltres ja hem acabat. Tenen un xiu requeriments en un mes? Sí, sí, sí. Deuen acabar d'equivocar la direcció. Tenim canvi de barriba. No, no, no. Si hi ha canvi, es pregunta...
ara per dir ara, Doncs si no hi ha cap més pregunta, us hem repartit el, ho hem repartit el programa de la fira del proper dimecres 1 de maig. Com deia ara que heu preguntat, també passarem el, també he explicat el programa del, dels ressons del dia 5, prèviament també hi ha els ressons del dia 4 a Giró-Ribot, i en principi crec que està no... Bueno, i aquest diumenge també hi ha, també passarem, ara després d'informació, hi ha també un concert al Centre Cívic Obert del poble a càrrec de l'EMAP, que fan una trobada aquí, és un concert entre el Centre Cívic i l'exterior, bueno, que és obert a tothom, i també passarem informació. I en principi ja estaria, esperar que el dia 1 ens puguem veure tots a la fira, que faci bon temps, si ha de ploure que plogui els dies previs, però que el dia de la festa major respecti. Per tant, res més, aixequem la sessió i fins al proper. Bona nit. Bona nit.